Hola, bon dia, benvinguts a tothom. Un dia més aquí a l'Àgora Port, l'espai de coneixement, difusió i diversió del Port de Barcelona aquests dies de Saló Nàutic. Com sabeu, el port està en procés de transformació i un dels objectius és ser més accessible a la ciutadania. I per això aquests dies ofereix una àmplia agenda d'activitats obertes a tothom fora del recinte firal. Avui la programació inclou moltes xerrades sobre navegació sostenible. Parlarem també de la reforma del Port Olímpic. I en relació a la Copa Amèrica, parlarem de la revolució de l'hidrogen en les embarcacions i també del llaminer tema de l'espionatge entre els equips. Però aquest divendres l'agenda la inaugura Pau Guasch. Pau Guasch és l'impulsor i el director de l'empresa Seaboats, una empresa catalana que ha desenvolupat uns robots autònoms que recullen dades del mar al mateix temps que recullen microplàstics i deixalles. Pau Guasch, endavant, bon dia, l'escenari és teu. Tenim curiositat, estem parlant d'un robot que és alhora científic i escombriaire? Bon dia, què tal? Benvinguts tots i totes. Sí, efectivament, així és. Nosaltres naixem amb el propòsit de recollir dades, per això aquest robot agafa dades inicialment, però després el vam també transformar per poder recollir deixalles. Doncs és una de les principals problemàtiques que ens trobem a dia d'avui amb el nostre entorn marí. Jo, si voleu, a mi m'agrada molt explicar per què nassos estic avui aquí i per què nassos algun dia ens va donar per fer robots. Llavors, d'alguna manera, va una mica lligat a la història meva personal, de la meva família. Jo soc d'un poble de la costa de Tarragona. Els meus avantpassats es van dedicar al comerç marítim, després els meus avantpassats més propers es van dedicar al turisme. A partir dels anys 60 la costa catalana es desenvolupa com a tal i sempre d'alguna manera ha anat lligat amb aquest progrés i amb aquest benestar del mar. En el meu cas, em vaig desenvolupar com a enginyer i vaig acabar fent obra marítima i diferents desplegaments en el litoral català i internacional. Per què us dic això? Doncs perquè veieu que d'alguna manera molts dels habitants, segur que molts de vosaltres sou també de la costa, doncs veiem que la nostra vida va lligada amb aquest progrés i amb aquest benestar que ens pot oferir el mar. Per tant, li devem molt. I tal com li devem molt, m'agradaria també que veieu aquests tres punts. Això són les úniques dades numèriques que veureu avui. La resta és tot imatge, que és molt més divertit. Però per què són una font de progrés i de benestar als nostres mars i oceans? Ho veieu amb aquests tres bàlets. Aquí teniu que el 40%, o sigui, 4 de cada 10 persones vivim a la costa. La meitat de l'oxigen que respirem és gràcies als nostres mars i oceans. I a més, aproximadament uns 350 milions de persones vivim directament de tasques relacionades professionalment amb el mar. Què passa amb el mar? Bueno, tots ja ho sabeu. Doncs no està com ens agradaria que estigués, amb la qual cosa tenim un petit hàndicap, tenim un repte. Existeix pesca desmesurada o incontrolada i abusiva, o il·legal, inclús en alguns casos, contaminació, hidrocarburs, metalls pesats, microplàstics. Existeix també el que denominem canvi climàtic, aquesta pujada de temperatura del mar repercuteix directament amb els hàbitats, amb la biodiversitat, amb tot el que després per nosaltres pot ser progrés. Però bueno, no tot són desgràcies. Òbviament hi ha gent que estan fent coses, nosaltres estem intentant fer coses i què fem exactament? Doncs per solucionar qualsevol problema el primer que fa falta són dades. Aquesta és la visió més cartesiana de la solució de problemes. Com s'agafen dades al mar si realment el mar és immens i a vegades ens trobem amb això? Que el Mediterrani pot ser molt plàcid, però té els seus riscos. Quins riscos té? Doncs principalment recollir dades en 3/4 parts del planeta, que és aigua, és molt costós, és una extensió molt gran, té profunditats molt variables. Ens trobem riscos derivats de l'estat de la mar, de l'estat de l'entorn, és a dir, risc humà, gent que fica les seves vides en risc per agafar aquestes dades o per dur a terme altres activitats, i també l'impacte que generen embarcacions, capbussadors, etc., en el propi entorn a l'hora de recollir les dades. Què proposem, doncs? Robòtica. Per què robòtica? Bàsicament, què fan els robots?
per ajudar els humans a recollir aquestes dades, per solucionar tots aquests problemes? Doncs bàsicament arribar on hi ha perill i no els hi suposi un perill amb ells, de forma automàtica, digitalitzant totes aquestes dades a temps real. Llavors, d'alguna manera, sempre dic que la robòtica no ha de ser mai substitutiu de cap de les coses que nosaltres puguem fer per si mateixos, per nosaltres mateixos, sinó que és un complement. Ara us explicaré una miqueta, heu ficat una miqueta en context d'on neix Seabots, per què estem aquí, avui explicant això. Seabots és una empresa d'aquí de Barcelona, constituïda el 2019, estem molt a prop d'aquí, o sigui que encantats que ens vingueu a veure quan vulgueu, i ens dediquem a desenvolupar les eines per poder comprendre millor els nostres oceans. I en alguns casos podem actuar de forma directa, com ara comentàvem al principi, recollint part d'aquesta contaminació. Aquest és el nostre propòsit principal, va molt lligat a una proposta de valor que us comentava ara, és a dir, automatitzar, digitalitzar i, sobretot, aquest tercer punt, que és el més important, col·laborar. Perquè al final el mar és de tots i no és de ningú. Llavors, quan no es reporta un benefici directe amb els actors que estem al capdavant de la preservació, moltes vegades és difícil. De quina manera funciona això? Cooperant, no competint. I quan dic cooperant vull dir que nosaltres, per exemple, fem tecnologia com la que esteu veient aquí, però aquí, ara fa un moment estàvem veient una embarcació del CSIC, del Centre Superior d'Investigacions Científiques, amb ells col·laborem sovint, perquè al final tecnologia i ciència han d'anar de la mà, igual que han d'anar a la societat. Us comentava els tres principals riscos, que eren sobretot costos, risc humà i impacte ambiental. Amb els robots hem aconseguit que de forma autònoma recollim aquestes dades i, per tant, reduïm els costos operatius. Aquestes són xifres així, després ja veureu, aquí tenim en Jaume i l'Eliot, que segurament són ara mateix els dos millors tècnics de robòtica marina que hi ha en tota la península i més enllà. Ells poden corroborar aquestes dades perquè les 100 i pico, gairebé 200 campanyes que portem en marxa de recollida de dades ens fan arribar a aquesta conclusió. Llavors, hem reduït les despeses operatives en gairebé un 90%. Això vol dir que si en comptes de desplegar una embarcació convencional amb desenes de persones a bordo consumint fuel i a més un equip de capbussadors que també necessiten de papers, de recursos, etc., podem complementar part d'això amb robots i fem una reducció molt dràstica del que són costos operatius. Després tenim també l'impacte ambiental. Atenció, estàvem dient, consumir fuel, això és elèctric, 100%. Ho podem ficar aquí a l'aigua ara mateix i se'n va cap al Garraf a agafar mesures i torna. I nosaltres des d'aquí, sense problema, sense risc. Amb la qual cosa, aquest 100% de risc humà desapareix per complet perquè no hi ha absolutament ningú a l'aigua. Això fa uns anyets ja, crec que era el ple Covid, però aquí estem agafant dades aquí justament de qualitat de l'aigua aquí al Port de Barcelona. El Port de Barcelona cal anomenar que sempre ha confiat en la tecnologia, sempre ha anat un pas endavant i aquest és un clar exemple. Mireu, aquí queda una mica tallat, no es veuen els títols, però perquè entengueu que és la robòtica marina superràpid, això és el que nosaltres desenvolupem. Desenvolupem control i automatització, tota aquesta part electrònica. Per què? Perquè al final això és com una rumba, com la que tenim a casa, de tal manera que li fiques un ordre i tu et pots desempallegar i va agafant les dades. Aquestes dades, vindria a ser aquest mòdul, IoT, que el que fa és emparellar sensors, els que necessitem, i transmetre aquestes dades a un centre de control, a una plataforma de dades, a través dels USVs. USVs és un acrònim anglès que vol dir Uncrewed Surface Vehicle, vehicle de superfície no tripulat. Tot això, tot aquest conjunt de coses que semblen poquetes, tot això és el que desenvolupem i trobeu avui aquí. Aquí tenim un clar exemple. Després, quan acabem, si voleu, podem anar a l'aigua, perquè hem portat un altre, i el podreu veure en funcionament, que sempre és molt més interessant. Aquesta és la plataforma, com us comentava, 100% elèctrica, és autònoma, podem customitzar-la, és a dir, nosaltres treballem amb el CSIC, però també, per exemple, treballem amb l'Agència de Medi Ambient i Aigua d'Andalusia, amb el Port de Malta, amb el Port de Barcelona, no sé, infinitat d'actors, i cadascú té unes necessitats diferents. Cadascú, ara veureu més endavant, que hi ha diferents campanyes i cadascuna té unes necessitats. Amb la qual cosa, aquesta plataforma que veieu aquí és completament versàtil. En molt poca estona la podem modificar de tal manera que agafem aquelles dades que són realment d'interès per a nosaltres. A gran escala, com us deia, aquí ja fica 150, jo crec que anem per 200 ja, no, Jaume? O més, inclús. Són campanyes de recollida de dades, molt diverses. Hem estat a tots aquests països, amb alguns d'ells no hem estat nosaltres directament, sinó alguns dels nostres col·laboradors, però al cap i a la fi hem dissenyat i construït 40 robots, molts dels quals estan avui en dia encara per tot el món recollint dades. I una miqueta l'espectre de clients i col·laboradors que us deia ara fa un moment, amb els quals veieu que és bastant divers.
Si ens voleu vindre a veure, estem aquí al costat de la maquinista, unes naus excepcionals, un equip de persones al·lucinant i unes instal·lacions que la veritat ens valen molt la pena. Fabriquem i ho fem tot aquí a Barcelona, amb la qual cosa és molt grat per a nosaltres en aquesta ciutat. Tenim un test a casa per provar els robots, abans de ficar-los aquí a l'aigua, tot i que moltes vegades venim directament aquí. I això, perdoneu, i ara ve la part més important, és a dir, molt bé, Pau, has parlat de dades, què vol dir això d'agafar dades per salvar els oceans i perquè seguim amb el progrés i el benestar de tots? Doncs bàsicament, a nivell pràctic, aquestes aplicacions es podrien definir en aquests 6 punts. El més important, potser el que més freqüència o el que més últimament estem treballant són aquests 2 primers, hidrografia. Hidrografia què vol dir? Fer cartes. És a dir, ara mateix imagineu que entra per aquí un mercant i resulta que no sabem quin calat, quina profunditat hi ha aquí al port. Podríem tindre un accident realment important. Normalment, aquest tipus de feines es fan amb embarcacions oceanogràfiques, molt grans, costoses, etc. Nosaltres podem desplegar aquest robot, aquest concretament, ara mateix el podem tirar aquí i en 5 minuts ho tenim tot fet. Mentre des d'aquesta sala de control que tenim aquí molt interessant podríem estar veient, o qualsevol ordinador, o inclús un telèfon mòbil, podríem estar veient les dades que recollim. La cartografia serveix també per obra, per exemple. Si estem fent una obra aquí, un dragat a prop d'un moll, necessitem revisar constantment què està passant. Normalment els dragats són embarcacions molt grans, suposen un risc perquè estan movent el fons i fer batimetries, fer cartografia d'aquella zona mentre s'està treballant també implica un risc, amb la qual cosa ficar un robot sempre és molt més acceptable. Passem a aquest punt és el més important. Per què? Perquè és el que té més impacte. Té més impacte a llarg plaç. És a dir, cartografia, podem fer cartografia d'altres maneres, però recollida de les ambientals realment és molt difícil, perquè moltes vegades necessites una gran quantitat de dades per després processar-les i per treure una conclusió molt concreta. Per exemple, extensió de les praderes de Posidònia. Suposo que coneixeu el que és la Posidònia tots vosaltres. Si hi ha algú que no ho sàpiga, m'ho diu i jo intento explicar-ho ràpid, però segurament és una de les plantes marines que tenim al Mediterrani amb més importància, perquè d'ella depenen una gran biodiversitat i molt del CO2 que no està a l'atmosfera, sinó que està retingut al subsol de la Posidònia. Com podem saber tot això? Doncs realment aquí fa falta agafar una gran quantitat de dades sobre la Posidònia molts dies seguits, a diferents profunditats, amb diferents paràmetres, etc. I els robots el que ens permeten és fer aquestes tasques que són repetitives, feixugues, que moltes vegades transcendeixen del dia cap a la nit, etc. Parlàvem de la biodiversitat, del carboni blau, i inclús hi ha fórmules amb les quals estem treballant també amb diferents fundacions i organismes per ajudar a finançar la preservació. És a dir, coneixent aquestes dades i sabent el valor d'aquest capital natural és el primer pas perquè no de forma filantròpica, sinó de forma ja d'inversió, puguem apostar per fer custòdia marina d'aquestes àrees i ajudar al seu finançament. La inspecció, per exemple, d'infraestructura, pot ser infraestructura molt crítica, pot ser un port, per exemple, però pot ser una central nuclear o podria ser algun tipus d'infraestructura molt, molt crítica. Hi ha moltes vegades, per exemple, vam estar no fa gaire en una bassa minera, una antiga bassa minera, que ara no estava en funcionament, però en els seus moments sí que estava. I normalment aquest tipus d'aigües, aquest entorn, aquests lixiviats, són completament tòxics. No es pot ficar ningú a inspeccionar absolutament res allí. Com ho fem? Doncs fiquem un robot. Penseu que aquest robot treballa des de la superfície, però tenim capacitat de llançar des d'aquesta plataforma tan petiteta un submarí que ens està agafant informació des de diferents profunditats, sigui visual o sigui ecoacústica o sigui diferents tipus de sensors. D'aquí en traiem moltes coses. Jo recordo fa anys que treballava a Tarragona en una empresa de serveis marítims i teníem un munt de capbussadors, companys meus. I què fèiem? Sempre fèiem el mateix. Baixaven 1, 2, 3 o 4 o 5, els que fossin, i anàvem amb la GoPro. Qui no anava amb la GoPro agafava imatges del fons marí. I després s'havien d'editar aquests vídeos perquè el client entengués què estava passant en aquella infraestructura. Això era horrorós. Era horrorós perquè bombolles, soroll, no sabies on estaves, era impossible. I moltes vegades, inclús inspeccions de cascos dels bucs mercants, clar, fan 300 metres alguns, i tu tens una imatge d'un metre quadrat que no saps si estàs al principi a la proa o estàs ja cap a la part del final. Llavors, tot això va millorant amb la tecnologia, ja no només és hardware, aquí impliquem una variable més, que és tota la part de tractament d'imatge i de dades, i en aquest cas no us podrem ensenyar cap imatge, no sé si més endavant hi ha alguna. El que podem fer són bessons digitals. Què vol dir això? Imagineu-vos un 3D com un videojoc. Un 3D real, amb textura, mesurable, d'un casc d'un buc mercant o d'un moll d'aquí del port. Això és de moltíssima gran utilitat. Tenim també, quan parlem de dades, moltes vegades hi ha dades que són molt macro, que
realment és complicat agafar-les amb embarcacions d'aquest tipus perquè estem parlant de molt grans extensions. En aquest cas, els satèl·lits és on te cobren gran importància perquè poden agafar dades macro de la superfície de l'aigua. Què passa amb els satèl·lits, que ara estan tan de moda, satèl·lits, nanosatèl·lits? Doncs que també es descalibren. Les dades que agafen s'han de validar, s'han de contrastar que són reals. Però clar, no enviaràs ara una embarcació enmig de l'Atlàntic a agafar un punt concret o 5 punts o 10 punts per veure si el satèl·lit està bé o no està bé. Sí que pots, de fet es fa així, però això és caríssim. Llavors, per què? Millor enviar un robot, no? És el que li diuen ground truth, és el verificador. Llavors, aquest és un camp també molt interessant a l'hora de poder progressar en aquest camp de les dades. Vigilància, tot i que nosaltres no naixem amb això, però abans us deia, principals problemes que tenim a l'entorn marí. Un és la sobrepesca, o la pesca il·legal. Això existeix. I, per desgràcia, és un tema que és molt polític, és un tema de regulació, però hi ha gent que es dedica a aquest tipus de coses. Ens hem trobat, per exemple, amb la indústria del salmó a Xile. La vigilància és un drama, perquè imagineu-vos, fer voltes sempre al mateix lloc. Hi ha llocs que sí, que fa falta persones, òbviament, però hi ha llocs que hi ha càmeres de seguretat, etc. En l'entorn marí és molt difícil ficar una càmera de seguretat fixa en un lloc, que apunti a un lloc, si no hi ha infraestructura propera. En aquest cas, ho substituïm o, diguéssim, ho complementem amb un robot que té càmeres de tot tipus. Aquesta càmera que hi ha aquí, per exemple, és normal, infrarroja, però n'hi ha de tèrmiques, hi ha pans, o sigui, tenim tot tipus de càmeres com hi ha a la indústria. I, per últim, neteja. Ara comentàvem al principi que la neteja, o sigui, els nostres robots, a part d'agafar dades, també recullen brossa. Per què? Òbviament aquest no, però hi ha uns altres que sí que els tenim adaptats. Per què? Perquè al final la preservació també vol dir actuar. I actuar vol dir llançar un robot aquí i actuar, per exemple, sobre la recollida de sòlids flotants que pugui haver aquí al port, o aquesta làmina típica que es fa d'olis, hidrocarburs, i això ho podem fer de forma directa. Ja existeixen pelicans, però hi ha racons que és molt difícil arribar-hi o a vegades necessites, si hi ha una fuga d'oli, treballar de forma constant durant molt de temps. Amb això és ideal. Ara ja, per últim, aquestes són imatges de campanyes que hem fet reals i aquí m'agradaria comentar-vos casos més pràctics de què és el que podem fer. Això és una campanya de quantificació de posidònia. Aquí podeu veure, això crec que és les Balears, si no m'equivoco, com el robot pot... Òbviament aquesta foto és d'un dron aeri i es poden veure perfectament on hi ha posidònia i on no, però moltes vegades les aigües no són tan transparents i aquí és on els robots sí que ens poden ajudar molt. Llavors podem quantificar aquests hàbitats, quantificació d'hàbitats. Aquí també podeu veure una altra foto similar, en zones on amb una embarcació convencional, potser per falta de calat o per orografia del terreny és complicat arribar-hi. Aquí sí que podem llançar un dels nostres robots i automàticament, això és un procés de software en el qual també s'està treballant en continu, però de forma cada vegada més automàtica, aquestes dades, diguéssim, que es postprocessen i es poden arribar a interpretar més fàcilment amb un mapa. Després, algues. Per exemple, aquesta foto, això és un pantà, però diguéssim que al Carib hi ha una problemàtica molt gran amb sargasso i altres algues. El que s'està fent a dia d'avui és recollir-les, però cada dia surten i cada dia s'han de recollir de noves. Amb la qual cosa, diguéssim que no és la solució al problema. El problema és entendre per què està passant això. Hi ha molts indicis de per què està passant. Òbviament, l'increment de la temperatura del mar és un d'ells, però ens falta informació. Llavors, amb els nostres robots podem arribar a zones on no es podria arribar d'altra manera. Aquí podeu veure, això és per aquí, això és una campanya de seguiment de vida marina. Aquí podeu veure una manta, una rajada. Podem detectar si hi ha vida o no, és a dir, podem veure si hi ha peixos, si hi ha mamífers, si hi ha tot tipus de fauna, de biodiversitat inclús, més microscòpica que no pas aquesta, i ho podem veure d'aquesta manera. De fet, treballem aquí al Port de Barcelona, justament, aquí no tenim cap imatge, detectant la biodiversitat que hi ha amb uns bioboosters que es van instal·lar no fa gaire, justament per amplificar aquesta biodiversitat en una zona que és realment complicada perquè és molt estancada com pot ser un port. Accessos per cartografiar zones completament complicades, passar per amb una embarcació per aquí realment té un cert risc, però és una cartografia necessària en molts casos, tant per la comunitat científica com pel turisme inclús. Ho podem fer amb les embarcacions. Zones extremadament remotes, això no sé on correspon, però segurament és enmig del no-res. El robot el podem enviar a un punt i ja tornarà. Aquest és elèctric i té una autonomia limitada, però nosaltres tenim ara en desenvolupament altres unitats, més grans, òbviament,
i que puguin tindre autonomia il·limitada per font d'energia solar. Recull de dades, com us deia, de profunditat. Per exemple, això és no sé on correspon, em sembla que és Palamós, si no m'equivoco, el port de Palamós, on s'està fent un estudi de biodiversitat i aquí s'estan realitzant recollida de paràmetres físico-químics de l'aigua a temps real. O, inclús això, és Nicaragua, amb el tema de l'aqüicultura. Això és una aplicació d'aqüicultura, crec que de Camarón, concretament, on, gràcies a l'estudi dels paràmetres de l'aigua... Aquest cas és molt interessant, perquè la indústria del Camarón a Nicaragua crec que és un 11% del producte interior brut del país, amb la qual cosa no és broma, i tenen un problema molt greu de qualitat d'aigua. Aquesta gent, tot i que és una indústria tan potent, encara té uns mitjans molt convencionals. Mesuraven la qualitat de l'aigua en un sol punt en piscines que a vegades fan 20 hectàrees. Són piscines que estan connectades al mar, naturals. Clar, quan agafes la qualitat d'aigua en un punt, potser a 500 metres pot ser completament diferent. Llavors, hi havia una mortaldat, hi havia una productivitat extremadament baixa, tot i que s'estaven afegint els mateixos recursos, i al final aquí nosaltres el que vam fer amb el robot va ser, com us deia abans, com una rumba de forma automàtica, doncs poder agafar aquesta qualitat de l'aigua però en tots els punts de la piscina en continu. De tal manera es van treure conclusions molt interessants per incrementar la productivitat o en aquest cas la decisió de camarons. Ja per últim, crec que no queda gaire cosa més, com us deia, dragats, operacions complicades per ficar capbussadors o embarcacions petites a l'aigua per agafar dades de com estan en aquesta obra d'infraestructura crítica. Podem llançar també robots a l'aigua o, ostres, això és aquí al Port de Barcelona, també fent cartografia, una antiga mina on les aigües poden arribar a tindre un problema de salubritat molt important, o neteja. Aquestes són les unitats, ja veureu que tenen un color diferent, que recullen sòlids flotants, hidrocarburs i inclús microplàstics, segons el filtratge que li fem. Aquí tenim el Port de Tarragona, per exemple, amb els braços de captura d'hidrocarburs. I, en principi, crec que això és tot. Hem portat aquí Aquest ha donat la volta al món diverses vegades, no sé, crec que és una de les nostres primeres unitats i ha estat a desenes de països. Li tenim molt d'apreci. Hem portat un altre que el podem ficar a l'aigua i si voleu veure un funcionament, amb aquell crec que podem veure el cantell del moll i inclús biodiversitat i altres espècies. Podem veure-ho i treballar en directe i inclús ho podeu provar. Veureu que és molt senzill. És un dels nostres reptes que la tecnologia estigui sempre al servei de la ciència però de la societat de la forma més fàcil i assequible possible. Així que res, moltíssimes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta per part d'algú, no sé, jo és que he anat xerrant així sense parar, és bastant divers tot el que hem dit, però si no, doncs ara ho comentem aquí amb un cafè. Moltíssimes gràcies.